Hola, em dic Rosa Ferrer, vaig arribar a Dénia al 87 a treballar a l'Hospital Marina Alta. Des del primer moment em va enamorar no sols les persones a Dénia, en la Marina, sinó el viure a Dénia i la ciutat esta tan bonica que tenim. Els meus passos a la meva vida han anat sempre cap al projecte i l'estil de treballar del grup Compromís. Treballar cada dia per la ciutat de Dénia és el que m'ha implicat el que en aquestes llistes puga participar en el seu projecte i en el projecte de Compromís. Seguim en Compromís i necessitem que tots vosaltres estigueu en nosaltres per a poder fer de Dénia la ciutat que necessitem, la ciutat que puguem gaudir i que seguisca enamorant-nos, que ens ha fet que a tots aquells que han vingut a treballar així siguem vivint i siguem peleant i treballant per ella.